me cuesta porque toda la vida, bueno, lleva 30 años aquí, lo que antes era Convergencia, estábamos muy contentos con esta alcaldesa y el pacto que ha hecho Esquerra, pues ahora no lo entiendo, que haya pactado con un partido, no sé, unionista. Puedo entenderlo a nivel de que son partidos de izquierdas, pero no sé, unos llevan un programa más del independentismo y los otros están en contra. Entonces no entiendo cómo van a poder gobernar juntos. Hay que distinguir que el pacto que se ha hecho aquí en Sant Cugat es un pacto de política municipal, que es muy diferente de un pacto de política estatal. Combreguis o no amb Convergència o exconvergència, o després amb el tripartit que s'ha fet ara, un canvi de 32 anys, després de 32 anys de Convergència al poder, i era hora també que vingués gent nova i gent d'esquerres en aquest poble a aixecar una miqueta les catifes i a veure que si podem solventar una miqueta el model de ciutat que no acaba de correspondre's amb el que molts joves, sobretot, esperem. Siguis del color que siguis, partit polític que siguis, després de 32 anys sense sortir d'un ajuntament, coses que s'han fet malament segur que se n'han fet i esperem això, que una miqueta aire fresc entri, pugui aixecar tot això. A nivell municipal crec que podria funcionar. Suposo que hem de distingir una miqueta, tot i que no em fa cap gràcia tampoc el PSC en aquí, però entenc que a nivell municipal a vegades s'han d'assumir certes contradiccions i certes maneres de fer política per poder renovar i poder gestionar-ho. Confio en que almenys es puguin fer unes polítiques municipals d'habitatge que puguin, amb més oferta pública, puguin fer reduir l'increment aquest de preus que hem estat vivint els últims anys, el nivell de municipalitzar l'aigua, també acabar una miqueta amb els xanxullos que té pinta que hi ha per aquí, i poder també abaratar costos i canviar una miqueta el model de ciutat, de que deixi de ser només una ciutat per que no es pugui sortir fins a X hores perquè hi ha dos veïns que el molesten, que es facin més actes culturals, una miqueta més de vida de poble normal i no un poble bombolla com ha estat Sant Cugat fins ara.